A mi sempre m'agrada dir que és un sistema que aposta per la simplicitat i per la proximitat amb el ciutadà. D'alguna forma recupera l'esperit d'abans, quan no teníem contenidors i el camió de la recollida de residus passava per davant de casa. Doncs ara fem una cosa semblant, però d'una forma molt més moderna, molt més eficient i amb un objectiu molt clar a incrementar el reciclatge. Llavors és un sistema que té molts beneficis ambientals i socials. A nivell ambiental ens permet augmentar molt la quantitat de residus que recollim de forma selectiva. Parlem de nivells entre un 70 i un 90% de recollida selectiva bruta en aquells municipis on implantem el sistema. I per mi el més rellevant també és la qualitat dels materials que recollim. És una alta qualitat i això ens permet reciclar-los molt millor. A nivell social, clar, és un sistema que demana implicació i per tant demana una participació activa de la ciutadania. I això comporta que tothom sigui molt més conscient dels residus que genera i de l'alt valor que tenen els materials quan estan ben recollits. I d'alguna manera ens comporta un canvi d'hàbits cap a una forma de consum més responsable i a una menor generació de residus. Al final, amb tot això, el que aconseguim és menys residus a l'abocador, menys residus a la incineradora i menys emissions de gasos d'efecte hivernacle. Doncs els mitjans, a veure, tenen un paper molt rellevant dins d'aquest ecosistema, diguéssim, que és la comunicació de cara a la gent. El problema és que els mitjans crec que fins ara no ho han vist com un tema que potser prou interessant com per informar a la gent i crec que se'ns ha de fer veure, perquè formo part d'un mitjà, que la gestió dels residus és un tema molt important, bàsic, de fet, ja no només per la pròpia gestió del que ens surt de casa, que allò d'alguna manera s'ha de reaprofitar, sinó també de cara a la sostenibilitat del planeta en un moment que estem en una emergència climàtica, ja vivim dins, i que la revalorització dels residus serà molt important. Llavors, jo crec que la conscienciació ha de començar pels mateixos mitjans, d'autoconscienciar-nos, a dir, això és un problema que n'hem de parlar més i hem de fer més pedagogia a la gent perquè és un tema molt important de cara a això que us deia de l'emergència climàtica també. Aquí potser distingiria entre mitjans locals i mitjans nacionals, per dir-ho així. Els mitjans locals crec que sí que sempre han tingut una sensibilitat més important per a aquest tema, perquè al cap i a la fi és un tema que sol ser competència dels consells comarcals, dels ajuntaments, un tema de proximitat que se'n diu, i que els ciutadans formin part del seu dia a dia, i aquests solen ser temes dels quals els mitjans locals en informem més. En canvi, els mitjans nacionals potser falta que hi entrem també d'una manera més decidida en fer temes més generals. Doncs tu dius, de quins temes falta parlar més? Clar, és que se n'han fet moltes de campanyes per insistir en el reciclatge, que això és una cosa que ens convé, i encara veig que a la gent li falta molta consciència. Potser en aquest cas els mitjans, com deia abans, som una baula d'aquest ecosistema, però potser també n'hi ha d'altres, com les escoles, que s'hi hauria de fer, o no sé si se n'hi fa prou insistència perquè siguin els mateixos nens que a casa diguin als pares, escolteu, que aquí no ho fem bé això, de posar cada residu allà on toqui. Aquí a Verdú, Maria, fa 15 anys ja que tenim el sistema del porta a porta amb 5 fraccions. Aquí a Verdú, que al primer moment fa 15 anys del tema del reciclatge no se'n parlava tant com a dia d'avui, no? Llavors al principi com que va costar molt i perquè nosaltres, no? Va ser com molt complicat aquest canvi, dies, calendari, tot, però després la veritat que la gent va agafar l'hàbit molt ràpid, vull dir, no els hi va costar tant. I a dia d'avui, si tu els hi preguntes a la gent, no voldrien tirar endarrere per res. Vull dir, els diem que els contenidors al carrer diuen que no, que els hi encanta el sistema, que és supercòmode poder deixar el contenidor a la porta de casa
que els carrers de Verdú estan molt més nets, no? Que el fet de que no hi hagi un contenedor al carrer no tens ni males olors ni està grup, que tu passeges pel poble i ara es veu un poble net. Vull dir, doncs, bueno, com et dic, el primer any potser sí que és una miqueta més complicat, però després la gent acaben estant molt contents. No, encara no la tenim implantada. Ara des del Consell Comarcal ja estem treballant per una ordenança conjuntament per tota la comarca i així anar tots els municipis més o menys amb la mateixa taxa. La previsió és que ara, a final d'any, tots els ajuntaments aprovem la taxa per poder-la ja implantar-la en el que va ser durant el 2026 i 2027. Bé, una miqueta aquests testimonis ens posen sobre l'escenari el que ja heu citat els representants polítics o de diferents organismes quan heu fet les vostres exposicions. Sense més dilació, anem al primer bloc, que anem una miqueta tard, això no és estrany, però no patiu, recuperarem el temps i ens posarem a to. Anem amb el primer bloc, el Porta a Porta a Itàlia i a Catalunya a quatre mans. Michel Giavini, consultor d'ARS Ambient, i Francesc Giró, director de Planificació Estratègica de l'Agència de Residus de Catalunya. Endavant. Bé, molt bon dia a tothom. Se sent? Sí? Sentiu? Bé, doncs moltes gràcies a l'Associació de Municipis Catalans per la recollida Porta a Porta. Quan em van trucar fa ja molts mesos abans de l'estiu, em van dir, Francesc, què et semblaria fer una presentació en aquesta jornada parlant dels orígens, és a dir, estem parlant ja una mica de la prehistòria. Això fa sempre respecte, però bé, anem-ho a fer. I els vaig dir per descomptat que sí que em feia il·lusió, però per altra banda també els vaig dir, escolta'm, però parlar dels principis potser necessito algú que m'ajudi. I els vaig dir, què us semblaria? Tot ja s'ha dit, venim d'Itàlia, com aquell que diu, doncs què us semblaria si féssim extensiva la invitació? Em van dir que d'acord, que endavant, i li vaig demanar a l'amic i company Michele Giavini, que em va acceptar i per tant estic molt agraït. Portem treballant-hi mesos amb la dificultat de la distància, fent alguna reunió telemàtica, alguna visita a l'estiu, però no sabíem com ens ho faríem, perquè jo no ho he fet mai en 30 i escaig d'anys que porto a l'Agència de Residus. Sempre he fet presentacions curtes o llargues, però les he fet sol, no les he fet... Més llargues que curtes. Més llargues que curtes, però no ho he fet en combinació. O sigui, avui practicarem a quatre mans. Jo que soc del món de la música, no us tocaré cap sonata de Mozart a quatre mans, però espero que la música que interpretem estigui afinada i que pugui ser d'interès el que us puguem explicar. Bé, arrencarem, perquè ja és prou tard, suposo que això dona endavant. Bé, com podeu veure, vam pactar més o menys un guió i un ordre i ens anem passant al comandament, però per la nostra referència, per la vostra, hem empastifat la diapositiva i posem una bandera d'Itàlia o una bandera de Catalunya perquè sapiguem quan ens toca cadascú i perquè no us perdeu vosaltres, perquè si no era complicat. Per tant, els orígens al Porta a Porta a Catalunya. Intentaré anar ràpid, després estan enregistrat, tindreu presentacions, per tant, m'hauré de saltar coses. Els orígens al Porta a Porta a Catalunya. Mireu, a l'any 93 la llei de residus estableix l'obligació de la recollida selectiva de l'orgànica en municipis de més de 100.000 habitants i l'any 96 es va posar en marxa la planta de compostatge de Torrelles de Llobregat, aquesta que veieu aquí. I l'any 96, a finals de novembre del 96, per tant l'any que ve farem 30 anys, 25 del Porta a Porta, però l'any que ve 30 anys d'orgànica a Catalunya, vam implantar la recollida orgànica a Torrelles i a Molins de Rei amb un contenidor marronet de 240 litres a la via pública. Vam fer les campanyes i això és la primera descàrrega de residu, la planta a Torrelles amb bossa de paper en aquell moment i, evidentment, aquest va ser el punt de referència inicial. A partir d'aquí es van anar construint noves plantes de compostatge, es van implantar l'orgànica en nous municipis, però ben aviat ens vam adonar que el sistema de contenidors al carrer amb tapa oberta, és a dir, tenia un seguit de limitacions.
Limitacions bàsicament en l'àmbit de la participació, participava qui volia, qui no, i en l'àmbit de la qualitat. I al principi tot anava més o menys bé, però després es començava la cosa a complicar. I al final acabàvem veient que teníem necessitat de fer constantment campanyes de comunicació, anar refrescant, anar recordant. Aquest és el punt d'inici i la detecció de que alguna cosa grinyolava. Molt bé. Fem el següent pas i cap a aquells anys, més o menys, vàrem rebre la primera informació sobre el porta a porta via l'empresa Novamont, que és una empresa multinacional que es dedica al tema dels plàstics compostables, biodegradables, que ens explicava no només que es podia recollir l'orgànica en bosses compostables, sinó també ens deia, sapigueu que a Itàlia comença a haver-hi un model de sistema de recollida que és en porta a porta amb excel·lents resultats. Bé, ens va interessar molt, ens ho van explicar moltes vegades, i és així com l'any 98, a l'abril, una delegació de l'agència, amb el gerent, en aquell moment director el Ramon Tella, servidor i altres persones, varen visitar Milà, Novara, on hi ha la seu de l'empresa Novamont, i altres municipis metropolitans. La veritat és que van tenir contactes amb tècnics, amb polítics, vam visitar moltes coses, vam tornar entusiasmats, molt interessats. I com que l'agència sabeu que tota la vida no para de rebre visites de municipis interessats en què hem de fer, com ho hem de fer, doncs el que vam explicar, el que vam veure ho vam explicar. I poc després, una delegació de municipis de Vallès Oriental i d'Osona anaven cap a Itàlia a veure aquestes experiències. I encara el mateix any, al novembre del 98, una delegació extensa de l'àrea metropolitana i municipis metropolitans s'anaven a Itàlia a visitar el municipi de Treviglio, Belusco i Monza, amb en aquell moment 26.000, 6.000 i 125.000 habitants respectivament. No va ser això prou, sinó que a més, en tornar d'Itàlia, l'àrea metropolitana va signar 3 convenis de col·laboració, l'àrea metropolitana de Barcelona, amb el municipi de Monza, amb el consorci Es Milano i la província de Milano. Déu-n'hi-do, quina arrencada, això va ser any 98. I llavors la cosa forta va venir aquí. Ostres, sí, què té a veure tot això, el circuit? Bé... No soc aficionat de Fórmula 1 i tampoc. Jo tampoc. Però potser s'entendrà més bé si ho acompanyo amb aquestes fotografies. Ah, val. Sí, el ministre. Bé, va resultar que un servidor i un amic company, Enzo Fabino, ja esmentat, ens van encomanar que organitzéssim unes reunions, visites, en aquell moment el conseller de Medi Ambient, el senyor Ignasi Puigdollers, amb el ministre de Medi Ambient, Edo Ronchi, a Itàlia, perquè el nostre conseller, amb el vostre ministre, poguéssim fer agermanament. Agermanament, evidentment, no sobre això, sobre residus. I vam visitar molts municipis, moltes coses, però va resultar que tots dos tenien un vincle amb aquests circuits de cotxes o de motos, i això encara els va agermanar més. Va haver-hi tanta amistat que en aquell mateix viatge el ministre italià va convidar el nostre conseller a que es desplacés a Roma. Mira, i aquí darrere hi ha l'escola agrària del Parco di Monza, al costat de l'autòdrom. Tot va lligat. L'Enzo Fabino, evidentment, sí que va estar aquí amb ell. Sí, escoltant el soroll del Fórmula 1. No ho sé. Aquí tenim una planta de compostatge que està a l'altre costat d'aquest circuit. Bé, la qüestió és que tant va anar bé la cosa que al final el vostre ministre va convidar el nostre conseller, hauria de ser el dilluns, o sigui, això va ser agafar el cap de setmana, al lliurament de premis Comuni Ricicloni a Roma. Van anar a Roma i quan va tornar el conseller va dir l'any que ve hem de fer premis de recollida selectiva i durant molts anys es va estar fent. Però sobretot va quedar realment impactat i va haver-hi un abans i un després. És a dir, a partir d'aquest moment el tema porta a porta, l'agència de residus va començar ja, diguem-ne, a entrar en una certa normalitat. Ara continuem? Continuem. Però això encara, d'aquí, això és 99, em sap greu perquè ara hauré d'explicar alguna cosa que pot decebre alguns municipis que han estat homenatjats, però és que el primer municipi que va implantar el porta a porta a Catalunya no va ser Tiana. Sap greu, Mireu, l'any 91, en un decret de la Generalitat que aprovava el PUOS, va atorgar un ajut de prop de 120.000 euros, 20 milions de pessetes en aquell moment, perquè fes una petita planta de compostatge i implantés un sistema de recollida selectiva. I aquí teniu
el que va ser molt efímer, perquè va durar potser 1 o 2 anys, naixia una mica coix de principi, però penso que a una jornada com avui valia la pena tenir aquest referent, posar-lo aquí. Això va durar poc. Les fotos de baix corresponen a fotos de captura Google Maps de com està avui, diguem, el tema està ja totalment deixat, però sí que avui aquest municipi i molts altres del Segrià estan fent recollida selectiva amb el Segrià i ho porten a la planta de compostatge de Montoliu. I després sí que ja van venir, evidentment, els municipis que avui hem esmentat, Tiana, Tona, Riudecanyes. Aquí veieu quan ho van implantar. Els habitants que tenien en aquell moment i els que tenen en aquests moments, molts han gairebé duplicat. El percentatge selectiu abans d'implantar i després d'implantar, veieu, del 6 al 80, del 20 al 79, del 8 al 80, i els valors actuals, any 24, per tant, es mantenen. 25 anys després es mantenen. D'acord? I crec que bona feina que s'ha fet després ha estat en part, per part, ja s'ha esmentat, de l'associació, per aquests documents tècnics per compartir informació, per donar suport a les implantacions i, per exemple, clar, això a Itàlia va xocar molt, que 3 municipis italians els vau convidar a que anessin a la Fira de Rimini, a l'Ecomondo, a explicar, a tenir un estant aquí. Aquesta foto, alguns éreu més joves, però esteu aquí. D'acord? No sé, què et sembla? Vols continuar tu? Que no em parlis de Comondo perquè la setmana vinent tenim la Fira a tope amb la Fira Comondo, cada any és una bogeria, però seguim. Com va ser els vostres orígens? La nostra trajectòria va ser una mica diferent. Primer de tot, agrair l'associació Porta a Porta per convidar-me aquí un altre cop, i em fa il·lusió també estar aquí a l'escenari amb en Francesc Mauri, perquè li vaig comentar aquest matí que jo vaig aprendre català escoltant la seva transmissió sota ruixats i tempestes a l'interior. No, és veritat. Una mica sí, escoltant la ràdio i parlant de porta a porta amb municipis i alcaldes i tècnics i tothom. Per això, mai he viscut aquí, però vaig aprendre català, és la vida. I la nostra història va ser una mica semblant, però també diferent perquè he anomenat això. Els nostres pioners van inventar-se un sistema, un model de recollida en un moment d'emergència. Els primers van ser justament aquí al costat de Milà, en una zona on hi havia una emergència de residus perquè un abocador estava a punt de tancar, va ser tancat efectivament, i era l'abocador que feia servir la ciutat de Milà, 1,3 milions de persones. I aquí hi ha una entrevista aquí que diu no funciona el làser o sí, no passa res, que deia el president de Legambiente, deia ara la ciutat està reciclant el 6,7% dels seus residus, podem arribar fins al 20% si ens animem, i això era el 95. I en aquella època hi havia altres pioners, i això és Milà, i després del 95 fem un salt. Milà el 2014 va introduir el porta a porta, ja tenia porta a porta de bossa negra, però va introduir el porta a porta de totes les fraccions i va arribar al 58% i després fins al 62% de recollida selectiva, transformant-se en un exemple internacional. Aquesta foto és meva i es troba en totes les presentacions de porta a porta a tot el món. A Milà, porta a porta, es pot fer, sí que es pot fer. Però els pioners van ser més aviat pobles petits, com Bellusco, que és aquest, i quins instruments van fer servir aquesta presentació. Me'n recordo que la vaig fer servir fa 8 anys a Extremadura, on estàvem pensant en fer coses, i ara sé que el primer poble d'Extremadura va introduir el porta a porta amb bon èxit. Potser ara és la meva presentació, qui ho sap. Instruments tècnics, més aviat socials. Aquest és el grup d'amici de la parròquia, amics de la parròquia de l'església de Bellusco, en què l'alcalde i tècnics i regidors van, com es diu, arremangar-se
per començar amb un porta a porta inclòs la orgànica. I el fet és que en aquell moment, com diu aquí la diapositiva, la gent no sabia res d'ecologia. Parlàvem tampoc de canvi climàtic i d'aquestes coses, la gent no sabia res, però s'adonava que el sistema era fàcil i còmode. I llavors, al llarg d'uns mesos, van passar del 20% al 43% i el 70% al 95%. Ser pioners va ser també el cas de Nàpoli. Aquesta foto és de Nàpoli, coneixeu, és una ciutat que té males referències, en tema de residus també, però veieu aquesta senyora que diu volem la recollida selectiva, i aquesta foto és de l'any 2011. Aquí a sota a l'esquerra hi ha un gràfic que posa el número de municipis que van superar el 65% de recollida selectiva a Campania, la regione on és Nàpoli, i ara ja tenim com 200 municipis només a la regió Campania que han aconseguit aquest objectiu, començant amb el 2011 en què hi havia aquesta emergència també de residus. Llavors, cal o no cal en viu, en directe, una emergència per introduir un sistema nou? Aquí segurament a Catalunya no va passar això de l'emergència tan gran, però sí que d'una banda ajuda. Els nostres pioners van arribar després de ser nou pioners al 94, van arribar a ser més de milers, superant el 80%. I per això tornem a Catalunya i ara entrem una mica més en detall de l'evolució al llarg del temps. Molt bé. L'evolució la nostra serà 25 anys, però és ràpida i curta, no serà tan important com la vostra. Aquí teniu l'evolució, arribant al 25 a 339 municipis, amb implantació total o parcial. La gràfica, més o menys, aquesta es veus dos pendents a partir del 2017-18, el pendent agafa més força. Si mirem a baix el nombre de municipis per any, veus alguns anys que destaquen especialment el 18 i el 22, i també s'observa que els anys electorals, que són els anys que tenen asterisc, doncs els increments són menors, lògicament. Bé, i això ens ha portat a aquesta situació, aquest mapa ens va cedir la porta a porta, on bàsicament la lectura que en podem fer aquí és 339 municipis, és un 35% dels municipis de Catalunya. En habitants no és 1 milió, però estem molt a prop, estem a 980.000 habitants aproximadament, que és un 12% de la població total, que ara estaríem a 8 milions. Es parla d'uns 128 municipis que tenen previst implantar, el Pallars Jussà, les Garrigues, l'Alt Empordà i molts altres que estan sobre el dus, que si arribessin a implantar, això ja ho veurem en els propers anys, arribaríem pràcticament al 50% de municipis de Catalunya, però evidentment en municipis que fins ara són petits mitjans. Hi ha municipis porta a porta en 34 comarques, com a mínim un municipi per comarca, i després crec que val la pena destacar que hi ha 10 capitals de comarca que tenen implantada el porta a porta, que penso que és important perquè és un factor motriu d'aglutinar, de gestionar comarcalment i d'arrossegar. No és el mateix que un municipi d'una comarca ho faci que tota la comarca o el cap de comarca que empeny. Jo crec que fonamentalment hi ha hagut 3 factors que han contribuït a aquesta expansió, a aquesta evolució. El primer és la creació i l'existència d'aquesta associació de municipis catalans de la recollida porta a porta. Veieu, ja se n'ha parlat d'aquest primigeni TTR, però que després va esdevenir 2 anys després, el 2002, l'actual associació de municipis porta a porta. Crec que sense aquesta associació no estaríem avui on som. També crec que les polítiques de fiscalitat del país han estat fonamentals amb la manera en com s'aplica, no només per als increments dels tipus impositius, sinó perquè una bona part d'aquests recursos econòmics retornen als municipis, no els de porta a porta, sinó els que tenen bons resultats, i així ha de ser. Però, evidentment, això, diguem-ne, en els porta a porta que tenen bons resultats, doncs els ajuda més. Sabeu que això ha anat incrementant i, per tant, ha estat útil. I, per mi, el tercer element fonamental ha estat l'Agència de Residus, el suport tècnic econòmic de l'Agència de Residus en tots els municipis del país, però especialment ajudant aquells que ho volien, perquè no tothom vol, però els que han volgut han tingut aquest suport, i crec que aquests 3 elements han confluït i han donat un suport necessari perquè aquests municipis pioners, valents, no sé el terme més adequat, però que s'hagi fet i hagi arribat fins on hem arribat. Va, ara
Vosaltres, la vostra evolució, sisplau. I nosaltres són nombres diferents, perquè ara, ja veieu aquí, hem passat de 9 a 5.496 municipis amb, diguéssim, porta a porta i més. Per què més? Perquè no hi ha un registre oficial, com teniu vosaltres, de models, perquè tenim 8.000 municipis, però sí que hem arribat, aquesta és l'evolució. Des de 2009, que és l'últim any en què tenim estadístiques oficials, només ressaltar que són dades obertes que es poden baixar del cadastre nacional de residus que tenim i llavors es poden fer estadístiques. Jo he fet això. Fins al 2019 podem dir que els municipis que tenien més del 65% de recollida selectiva eren porta a porta. Per què això? Perquè amb contenidors oberts no pots arribar a aquest objectiu. Llavors, no tenim estadístiques de model, però sí que podem dir, per exemple, que després del 2020 hi ha alguns que són en contenidors tancats i que aconsegueixen el 65%, però ja sabem per una altra banda que són al voltant de 200 municipis. Llavors, 5.500 municipis en porta a porta i més de 35 milions d'habitants. És curiós ressaltar també que el nombre de municipis en percentatge ha arribat a un 75% al nord, però també al centre i al sud un 60-65% del nombre de municipis. Llavors és una dada interessant. I també és interessant desglossar per regions, perquè hi ha moltes diferències a Itàlia, com sabeu, i al nord es va començar molt abans, a Lombardia i al Veneto. Però després, al centre d'Itàlia, per exemple, Lazio, Toscana, no hi havia res fins al 2014 i ara ja són 611 municipis. I al sud, que sempre es diu, no? Catalunya s'assembla més al sud d'Itàlia perquè és més mediterrani i l'urbanisme estret i tot i tal, i ara són al sud 1.600 municipis en porta a porta i més del 65%, perquè hi ha més municipis que no aconsegueixen el 65%. Llavors aquests són només aquests. I una altra cosa molt important és que en cada regió podem trobar un pioner amb bons resultats. Aquí he fet un mapa amb un percentatge de recollida selectiva més del 75%. La resta menys de 75 quilos persona i any i l'orgànica capturada més del 20%. Llavors, total que en cada regió, inclòs Sicília, Calàbria, Molise, Basilicata, tot el que vulgueu, hi ha almenys un. I el més interessant potser és la regió Sardenya, que és turística, molt mediterrània, i tots tenen porta a porta, tots. Una evolució molt ràpida entre 2010 i 2019, que es coloren les regions a poc, i una altra interessant és aquesta de l'evolució a taca d'oli, jo dic a taca d'oli de la introducció de l'orgànica. A Llombardia ja hi havia abans el porta a porta, però sense l'orgànica. 98, després dels pioners, Berlusco i tal, orgànica, 2002, 2006, 2010, i veieu aquí la ciutat de Milà, que és aquesta taca blanca al centre de la comarca de Milà, no tenia la recollida d'orgànica, van introduir la recollida d'orgànica el 2014, perquè es sentien envoltats per municipis que ja ho feien. I això és realment l'efecte replicació i difusió. Porta a porta en cada lloc, aquest és Milà, Parma, Matera. Matera és una ciutat del sud tan estreta, si no hi heu anat mai a Matera, que no hi entra cap cotxe, hi ha porta a porta, o Catòlica al costat de l'Adriàtic. I a veure si, per la regió de Puglia, Lecce, 95.000 habitants, porta a porta i 65% de recollida selectiva. Aquest lloc et sona? Em sona, sí. Quin lloc és? Casa teva. Bueno, tenim recollida porta a porta a casa meva, que és una zona rural de mitja muntanya i una recollida molt optimitzada, amb la recollida de la resta cada 2 setmanes, d'envasos cada 2 setmanes també, i bueno, es pot fer amb costos
correctos i el que sigui. I ara una altra. Aquesta és una ciutat on es parla català, urbanisme mediterrani, on hi ha porta a porta, és de 40.000 habitants i té porta a porta des del 2010. Quina ciutat és? A Catalunya no crec. Bueno, depèn del punt de vista. Bé, malauradament no en tenim cap de 40.000 habitants implantats porta a porta. Val, d'acord, perquè és l'Alguer. Vaig anar a l'Alguer fa 2 setmanes de vacances amb un amic i vaig adonar-me que sabia que es parla català. No és català, és l'alguerès, és una miqueta diferent, és curiós. Però, tenen porta a porta com tota la Sardenya des de fa 10 anys, o fa almenys 5 o 10 anys, inclòs les grans ciutats com l'Alguer. I realment és molt estreta, Alguer molt semblant a ciutats catalanes. Res, per acabar amb l'evolució, la Llombardia, l'evolució de porta a porta en blau, que s'ha ampliat substituint models a contenidors oberts. Alguns van introduir contenidors tancats, aquests municipis en groc, poquets, i el pla de residus que diu que tenia un objectiu d'extensió del model estàndard que és basat en el porta a porta al 80% i el nou pla diu extensió al 100% del model estàndard porta a porta, amb la possibilitat d'introduir un altre model, per exemple, contenidors tancats, sempre i quan es puguin garantitzar el mateix nivell d'eficiència en termes de recollida selectiva i qualitat, caracterització de les fraccions, comparable amb la recollida porta a porta. Això diu el nou pla de residus de Lombardia. I el porta a porta permet fer coses que aquestes són italianades, crec que nosaltres som molt acostumats, estem molt acostumats a això, a fer servir el porta a porta per fer més coses, com el pagament per generació o simplement a l'ús de la bossa transparent. Típicament la recollida selectiva puja 2, 3, 4, 5 punts només al canviar la bossa negra amb la bossa transparent i fer controls, avisos o coses. Jo estic bastant involucrat en aquest últimament. I vosaltres on heu arribat? Mira, ara em diuen que tenim 10 minuts. Et sembla que ens repartim 5 i 5? 5 i 5. Ja en 5 minuts ens ho ventilem. A veure, clar, orígens, l'evolució, on hem arribat. I aquí és on potser m'agradaria fer alguna reflexió. D'acord? Bé, està clar, hem vist l'evolució, el nombre de municipis. 80% dels municipis porta a porta a Catalunya són de menys de 5.000 habitants. Són municipis petits. Un 20% va d'entre 5 i 25 i més de 25 ja no en tenim. Com a mínim en implantació efectiva amb habitants porta a porta. Hi ha l'experiència de porta a porta a Barcelona amb 2 barriades, hi ha un altre municipi metropolità, però no passen dels 25.000 habitants. Per tant, això és una realitat. No hem estat capaços en el país d'implantar portes a portes en municipis grans o grans ciutats. Els sistemes de porta a porta, la manera de com ho apliquem a les diferents fraccions és molt divers. Aquí veieu aquest gràfic, no hi perdré temps. Sí que m'agradaria destacar que els primers bàsicament era porta a porta d'orgànica i resta. Després van venir molts, la majoria són de 5 fraccions o de 4 fraccions. El vidre el continuem fent amb contenidor al carrer. Però sí que els darrers anys hi ha hagut una certa evolució d'alguns municipis que han passat de 2 fraccions a 4 o 5. Això és una cosa que hem anat veient. Però les dades potser més significatives no són actuals perquè no he tingut temps de preparar-ho, però això són dades de l'any 2020, de totes les dades estadístiques oficials de l'agència, que avui estan per aquí els companys de l'Observatori, que també se'ls ha d'agrair moltíssim tota la moltíssima feina que fan, estan desagregades en funció de són municipis porta a porta. En aquell temps, del 2020, doncs 185 municipis. Total, parcial eren 21 i la resta eren, en aquell moment, contenidors al carrer. I el que veiem és que els indicadors, les ràtios de quilos per habitant i any recollits d'orgànica, paper, vidre, envasos, és molt més gran en porta a porta que en la resta d'opcions. En el cas de l'orgànica, 2,5 vegades més
que el contenidor obert al carrer, amb el paper un 20%, amb el vidre un 50%, amb l'envasos al doble, però també s'observa, evidentment, una reducció important de 2,4 vegades pel que fa a la fracció resta. Això en termes quantitatius. En termes qualitatius, doncs, en dades del 2020, per tant ja fa 5 anys, crec que hem millorat i crec que em sembla que després la Teresa ho podrà explicar perquè segur que ens presenten dades actuals, doncs aquí tenim una reducció important. Veieu 3 vegades menys impropis, fet que és fonamental. La quantitat és important, però és que la qualitat també ho és i molt. Això vol dir major eficiència del sistema per més quilos d'orgànica recollits per any, menys quilos de fracció resta, menys orgànica dins la fracció resta, major captura de fraccions valoritzables, no només l'orgànica, més bona qualitat de l'orgànica i en general de la resta de fraccions. Unes dades també similars però d'uns anys després, del 2022, el que veiem, aquí no hi ha distinció però estan totes les dades a tot el país, veiem que si agrupem en franges de percentatges de selectiva, més de 80, 70, 80, 60, 70, etc., veiem que aquells que tenen majors índexs de recollida selectiva són els que tenen una ràtio de captura quilos habitant any de forn molt més alt i molt més baix de resta. Això està perfectament correlacionat i tenim les dades, diguem-ne, per segmentació i pel global de Catalunya. I aquesta m'ha semblat interessant perquè aquest diagrama, que no és molt conegut, ens permet veure, aquí tenim 3 eixos, reciclatge, abocador i incineració, ens permet veure que les dades un cop normalitzades, veiem que a Catalunya hi ha hagut un progrés, de l'any 93, 2004, 30 anys. Però clar, és suficient? Evidentment que no. Tenim aquí els objectius de reciclatge que s'hauran d'assolir, el 50 el 2020 no el vam assolir, el del 2025 no l'assolirem malauradament i els altres ja, no sé, potser sí, ja en parlarem. Però vol dir que hem d'arribar aquí dalt. I si a la vegada combinem amb el límit que se'ns ha posat des d'Europa d'un màxim d'un 10% de residus a l'abocador, vol dir que hem d'entrar a dins, aquí dins, no n'hi ha prou estar al triangle, sinó que hem d'estar en aquesta zona. Per tant, la pregunta seria, si hem d'arribar a més d'un 65% de reciclatge, que això m'ho he tret de la màniga, vol dir que com a mínim hauríem d'arribar a un 75% de recollida selectiva i un menys 10% d'abocador, com si arribi qui arriba, no? Quins municipis a l'any 2024, en dades recents, han assolit més d'un 75% de recollida selectiva? Vam fer una extracció de dades, la llista és llarga perquè aquí teniu les primeres comarques, però això veieu que hi ha diferents valors, vam treure a partir del 65%, hi ha aquests trams, hi ha fins i tot alguns que estan per sobre del 90%, i el que veiem és que més d'un 75% de recollida selectiva l'any 2024 hi havia 160 municipis. 143 eren porta a porta, que representa gairebé el 90%, i no porta a porta eren 17. Aquí hi ha de tot, hi ha sistemes en contenidor obert, però també alguns que són pobles potser petits, rurals. Bé, què vol dir això? Vol dir que si referim a aquests municipis, al total de municipis porta a porta, vol dir que el 44% de municipis porta a porta l'any 24 van assolir un percentatge selectiva que equivaldria al 65% del reciclatge, que és l'objectiu fixat per l'any 2035. Al nostre cas és el 80%. En el nostre cas és un 80%. Tenim molt a aprendre, evidentment, i a millorar. I després que aquests 17 municipis representen el 3% de la resta de municipis no porta a porta. Però vaig fer una última pregunta i aquí acabo la meva intervenció, que és: quin ha estat, perquè fa anys que m'ho preguntava i no ho havia mai estimat, quina ha estat la contribució d'aquests 339 municipis porta a porta als resultats globals de Catalunya? I fent uns càlculs, ahir al vespre amb tu, vàrem veure que bàsicament ha estat de 5 punts. És a dir, a Catalunya estem de mitjana al 47%, si no hi hagués hagut aquests 339 municipis que de mitjana estan al 78%, estaríem a un 42%, perquè representen 1 milió d'habitants. Per tant, el que sí que sabem és que cada milió d'habitants porta a porta addicional podríem anar pujant 5 punts aquest percentatge global de Catalunya. Clar. Ràpidament. I acabem ràpidament. Bueno, aquestes dades són les més importants, però el presento molt ràpidament perquè nosaltres, com que tenim dades oficials i de cada municipi italià, de costos de recollida, tractament, amb un desglòs molt important, podem fer estudis de comparativa de porta a porta i altres models en tema de costos. Ho vaig presentar a Girona al West in Progress, vam introduir un nou indicador de costos operatius
Bueno, no entro en detall, però només explicar el fet que fent una estadística el nombre de municipis porta a porta és molt alt. Aquí tenim 2.000 a dins d'aquesta gràfica de campana de Gauss i veiem que el porta a porta com mitjana és més baix que els contenidors tancats. Això només vol dir que el model contenidors tancats és més nou. És més nou i té més variabilitat. La campana més baixa vol dir que hi ha casos barats i hi ha casos més cars. Però la mitjana de porta a porta, com que és un sistema més optimitzat, o sigui que portem ja 15-20 anys fent-ho, la campana, paradoxicament, és més estreta. I això es nota també en aquesta altra gràfica, que són només els municipis que van superar el 75% en porta a porta o contenidors tancats. Contenidors tancats surt més car, sap greu, però sí que es pot optimitzar, tot es pot optimitzar. El que resulta d'aquesta gràfica és que el porta a porta s'ha optimitzat més. Només és qüestió d'optimitzar. No m'ha donat temps d'explicar-ho bé, però moltes gràcies. Gràcies a tu. Gràcies. Anem ara a l'esmorzar. L'avantatge que hi hagi catalans i italians és que a prop de les 12 esmorzar es veu amb naturalitat. Quan vas al Waste in Progress i així, hi ha europeus que els hi trontolla tot, però s'hi acostumen molt ràpid, molt ràpid. Primer de tot, enhorabona pel català, és un honor. A mi m'ha emocionat alguna vegada en els 40 anys de feina que ara he fet aquest estiu, que alguna vegada vas a algun indret, agafes un taxi en algun lloc concret i alguna persona d'origen estranger et ve i t'agraeix el que ha significat per l'aprenentatge del català. Malauradament, jo amb l'italià no, per tant ja l'he pifiat amb el teu nom inicialment. T'he dit Michele, que imagina't, deu ser gairebé nom de dona. Exacte. Clar, o sigui, la bufetada ha estat enorme. Michele. Com el vostre Miquel. D'acord. M'ha quedat molt clar que el porta a porta, atenció, és el més eficient, el més net, el que preserva molt millor l'espai de la ciutat, sobretot en àrees urbanes densament poblades, com és la morfologia urbana de les poblacions i ciutats de Catalunya, o sigui, marida a la perfecció, i a més, amb unes gràfiques finals que a sobre és realment, quan està ben estudiat, més barat. Michele, si es vol es pot, ho has dit, i en ciutats grans la bufetada que m'ha arribat a mi com a terrassenc és de primer ordre quan ja has posat, a més, aquells tòpics de no, clar, això és turístic, aquí no es pot implantar. L'Alguer, Sardenya... Clar, és a dir, és com el tòpic que a mi em diuen constantment de que ostres, pobret, el Mauri té un vehicle elèctric i no pot viatjar. És un tòpic caducadíssim d'això, quan aquest estiu precisament he travessat Itàlia i he anat fins a Bòsnia i 5.000 quilòmetres, dels quals 2.200 de tornada contínua, amb 3 etapes de 3 dies, trigant exactament igual que un cotxe de combustió i per tant els tòpics sovint ens enganyen i no funcionen. I Francesc Giró, sí, jo com a no tècnic, però sí una mica coneixedor del món dels residus, a mi em costa de creure que... Bé, anem tard amb tot, i Europa va tard amb tot, i els 27 anem tard amb tot, i a més, ara mateix, amb els conflictes mundials i els personatges esperpèntics que tenim, doncs encara trontolla més tot plegat. Però
també jo comparteixo aquests dubtes de que el 2035 arribem a una recollida selectiva del 75 per aconseguir el 65 i que només el 10% vagi a l'abocador. Per tant, sí, 25 anys de porta a porta, quart de segle, i clarament el mètode millor. Avui és un dia de festa, ho heu vist en els contenidors amb unes serpentines de colors i per tant com a bon dia de festa convé agafar una mica de forces. La parada la farem un palet més breu, si us sembla l'organització. Diu mitja hora, no sé si ho mantenim o fem 20 minutets d'aquí a la sala. En tot cas, quan em sentiu altre cop aquí dalt, us crido a consultes a platea i comencem la segona part. Gràcies. Molt bé.